Els profetes eren missatgers especials que parlaven de part de Déu a la gent d'Israel i als seus governants. Els seus llibres més llargs els anomenem els profetes majors i els llibres més curts, de ben segur que ho endevines, els profetes menors. De vegades anunciaven el càstig de Déu que vindria per no obeir la seva voluntat. Però ells també anunciaven missatges plens d'alegria i esperança, explicant l'arribada del gran llibertador que Déu mateix enviaria.